Bon dia, vilatanes i vilatans. Mireu això. Passarem junts un Sant Jordi diferent amb la mel de la nostra gent. Confinats entre quatre parets, junts, sense roses als carrers, però amb un llibre molt potent que avui porta per nom Tot anirà bé. Només ha passat un any, i sembla una vida. El 23 d'abril del 2020 va ser llarg, un dels dies més tristos del confinament. Això que ja portàvem 40 dies tancats a casa. Quin goig poder gaudir d'una diada com la d'aquest divendres a la nostra vila, moments i espais que la cultura esdevé un segell identitari. Gràcies a tots els comerços, entitats, escoles, associacions i particulars que heu fet possible fer-nos viure, encara que sigui per un dia, la normalitat que anhelem tots plegats. Ens agradaria poder confirmar setmana rere setmana les bones dades de Guissona pel que fa als contagis de la Covid. Segons el nostre CAP, aquesta setmana hem tingut solament 3 positius. Els nostres centres educatius, tal com veieu en la fotografia, estan en una situació òptima pel que fa als contagis i la nostra comarca es va recuperant de la taxa de contagi a bon ritme. S'atansa el bon temps i, malgrat que redueixen les restriccions, res ha canviat respecte de les normes de seguretat que ja tots coneixem. Pel que fa a la vacunació, portem una mitjana a Guissona de 140-150 vacunes setmanals. I s'està vacunant a les persones d'entre 70 i 80 anys amb la vacuna Pfizer i la població de 60 a 69 anys amb la vacuna AstraZeneca. Vivim una revolució en el món de l'energia i de la preservació pel medi ambient. L'objectiu és clar: la reducció d'emissions i la generació d'energia per mitjans sostenibles i no contaminants. Sensibles en aquest tema, l'equip de govern estem treballant amb 4 línies. Reducció de consums en il·luminació, canvi a tecnologia LED, millora eficiència en instal·lacions municipals, afavorir el vehicle elèctric i afavorir la producció en fotovoltaica pròpia. L'Ajuntament de Guissona tenim la voluntat i l'obligació de participar i ajudar a tots els veïns i veïnes que vulgueu entrar en aquesta tasca col·lectiva. Per aquest motiu, s'han establert nous punts de recàrega de vehicles elèctrics, hi ha una bonificació de l'ICIO en inversions en producció fotovoltaiques per autoconsum, aprovarem també la bonificació de l'impost per les obres d'eficiència energètica en l'habitatge i s'ha aprovat una bonificació del 50% de l'IBI durant 4 anys en els habitatges que s'instal·lin fotovoltaiques. També, en aquesta línia, i degut als nous ajuts que hi ha vigents per part de la Generalitat i del Fons Europeu, destinats a millorar en eficiència i per reformes d'habitatges, l'Ajuntament, a partir del mes de maig, posarem un tècnic i un correu electrònic eficiencia.energetica@guissona.cat a disposició dels vilatans per informar dels tràmits i requisits per poder accedir a tots aquests tipus d'ajuts. El camí de reducció d'emissions i manteniment del medi ambient també és un camí d'oportunitats i un treball col·lectiu de tots plegats. De ben segur que molts de vosaltres us pregunteu què passa amb el Centre Cultural de l'Ateneu. Malgrat que estan fent molts esforços, la realitat és que l'obra està pràcticament acabada, però aturada. Aturada perquè en aquest tancament de l'obra no hi ha un acord entre l'empresa adjudicatària, que és Provicer, i la direcció facultativa de l'obra, és a dir, els arquitectes. L'empresa considera que ja ha acabat l'obra, en canvi, els arquitectes exigeixen unes certificacions
que no es corresponen amb la realitat que l'obra, segons els arquitectes, no està ben acabada. Entre altres, hi ha operaris que també han deixat de cobrar les obres que han realitzat. La veritat és que la pandèmia no ha aturat l'obra de l'Ateneu, sinó que han estat altres circumstàncies. Esperem poder resoldre per via administrativa judicial aquest escull. La nostra fita i esforç és poder inaugurar l'Ateneu aquesta propera festa major. Malgrat això, aquesta setmana vinent ens reunim la comissió de l'Ateneu per anar tancant temes: el reglament d'ús de les instal·lacions, la gestió d'aquestes instal·lacions, la web, la inauguració. Aquest tema és prioritari i requereix un esforç per part del nostre Ajuntament. Aquesta setmana hem presentat el Pla Estratègic de Comerç i Planta Baixa de Guissona als comerciants i a les empreses. L'objectiu era empoderar-nos plegats, comerciants i Ajuntament, perquè en aquests propers 4 anys puguem desplegar les 20 mesures estratègiques que contempla el Pla. Avui i ara tenim una oportunitat única. Hem de repensar experiències d'èxits i fer que Guissona sigui un espai de referència. Aquesta propera setmana sortirà publicat el 7è butlletí municipal. Sabeu que l'objectiu d'aquest butlletí és informar-vos de les gestions del dia a dia de l'Ajuntament i que el podeu rebre en format electrònic o també en format paper. Si el desitgeu en format paper, cal que us sol·liciteu a l'Ajuntament i us el portarem a casa. Avui ens toca dir salut, família i cultura.